Que si vinc molt per aquí? Doncs sí, sovint. Potser massa. Només he vist una vegada a la meva vida el meu pare. I va ser aquí. Quan la meva mare es va quedar embarassada de mi, no li va dir. I el va deixar. De jove va tenir molts nuvis, un darrere de l'altre, i a tots els deixava. Però cada vegada que deixava un, es quedava una cosa com a record. Un collaret, un llibre, un quadre. Va deixar el meu pare i es va quedar amb mi, com a souvenir. Abans de morir ella, em va donar un paper amb les seves dades. El vaig trucar i vam quedar aquí. Només li vaig dir una cosa. Pare, sóc el regal de la mare.